Avui hem presentat el programa per la prevenció i la reducció de l'abandonament escolar prematur al barri del Raval, que és un programa innovador que el que fem és poder treballar conjuntament la xarxa comunitària del barri amb la Universitat de Barcelona i les administracions, i gràcies al finançament de la Fundació Seat Cupra podem treballar plegades durant 6 anys amb la idea de poder reduir les desigualtats educatives en el barri del Raval. És important parlar d'equitat quan parlem d'abandonament escolar prematur, perquè l'abandonament escolar prematur no es distribueix de forma aleatòria entre totes les classes socials, sinó que afecta de forma molt més intensa algunes classes socials. Què sabem? Doncs que la desigualtat es va creant des dels inicis de l'escolarització fins a l'edat adulta, a través de petits moments en què generen més barreres d'accés a l'aprenentatge per a aquells infants que són d'entorns més vulnerables. La xarxa comunitària de l'àmbit de l'educació al barri del Raval seria l'articulació entre la dins i la fora de diferents agents que treballen per tal de vetllar i garantir els drets dels infants i les joves que habiten al nostre territori. D'alguna manera, prevenir l'abandonament escolar prematur i garantir l'equitat educativa dels infants del barri. Per la Universitat de Barcelona, poder participar en el programa a través de la càtedra és una manera d'aterrar al territori allò que fem a la universitat. Nosaltres ens dediquem a fer recerca, però tenim l'obligació de fer una transferència i fer-ho de la mà de tot Raval i poder donar llum i poder donar petites eines que ajudin a dissenyar aquests plans d'acció a través de la càtedra i a través del coneixement científic és una oportunitat d'acostar-nos al barri que és el nostre, que és on hi ha la Universitat de Barcelona. Tot Raval decideix començar un programa d'aquest tipus perquè justament ja existia a Tot Raval al voltant del grup d'educació comunitària un grup d'entitats que treballaven estratègies per fer front a l'abandonament escolar prematur al barri. Per tant, quan rebem l'oportunitat de finançament privat per sustentar nous projectes, el que fem és caçar les dues línies. El projecte ja existia amb aquest finançament i per tant sorgeix de les entitats i de les organitzacions que treballen comunitàriament al Raval.